de combinar edats tan diferents, en aquest cas I4 i quart de segon. Per tant, que disfruteu avui i gràcies a tots per participar. Gràcies. I avui en un moment participar de tots els projectes i podeu explicar tot el que heu fet, no? I quin és aquest projecte final que heu presentat per parlar de tot el que heu estat treballant aquests mesos. Som els alumnes de Mare de Déu de la Serra. Hem fet un projecte de les fonts de Montblanc. Quatre aixetes, no? Som els alumnes del Martí l'Humà. Hem treballat els safarejos. Des de l'Arxiu Comarcal ens van ensenyar a buscar informació a fonts primàries a la xarxa i també aquí al Museu Comarcal ens van ensenyar a com catalogar peces i ens van fer xerrades sobre la higiene, els safarejos i etc. I amb tot el que hem après i amb els objectes prestats que ens han deixat els avis i les àvies, hem muntat una exposició al Museu Comarcal de la Conca de Barberà i s'inaugurarà el dia 11 de juny. Bona tarda. Benvolgudes siguin benvolguts a tots els que heu vingut a aquesta exposició que hem dut a càrrec l'alumnat de quart d'ESO de l'Institut Martí l'Humà dins del projecte Fem Memòria i que rep el nom de, entre els famosos i secrets, Memòries dels Safarets.